No hi ha res immoral en voler tenir una vivenda turística. És una forma de crear un actiu, de tenir una renda que et permeti viure una mica millor, o almenys tenir una mica més de marge. Això no vol dir explotar ningú, ni voler fer-se ric a costa dels altres. Vol dir ser responsable, invertir, arriscar i treballar. I si això es fa amb respecte i honestedat, és molt més digne del que t'intenten fer creure. Aquí no es tracta només de pisos turístics, es tracta del model. El sistema no vol que tu siguis lliure, no vol que et puguis pagar la teva vida sense dependre d'un sou. I cada cop que algú troba una escletxa, com una vivienda turística, com una web, com un canal de YouTube, com un negoci que li vagi bé, apareixen regulacions, impostos, sancions o discursos de culpabilització. Institucions com sindicats o governs no protegeixen el treballador, el mantenen dependent. Et venen la seguretat d'un sou fixe, però et roben la possibilitat de créixer. Si vols crear un actiu, et posen traves, burocràcia, impostos absurds, normativa canviant. Si delegues una part del teu negoci, llavors et diuen que ets un explotador. Si t'ho fas tu, no tens ajuda ni reconeixement. El missatge que et volen donar és: treballa, calla, paga impostos i no et desviïs del camí.